Hola, soc Josep Enric Millo, diputat del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, i us he portat aquí a les vies del tren, tot arribant a Girona, per explicar-vos la simbologia que representen en la meva vida. Les vies del tren, que són en definitiva un camí que es perd en l'horitzó, representen per mi precisament aquesta idea que ha marcat com a filosofia de vida el que he fet fins ara, i és d'un camí que té moltes etapes, que sabem quan comença però no sabem mai quan acaba ni on acaba, i que en definitiva el que compta, més que quina és la fita d'aquest camí, és precisament el que fem durant aquest camí. Fa 17 anys vaig venir a Girona per motius professionals i ja m'hi he quedat a viure. La relació amb els meus amics és fonamental. De fet, jo comparteixo estones amb grups d'amics de totes les etapes de la meva vida i evidentment també els de la política, òbviament. Aquests ocupen una part especial durant aquest temps perquè compartim evidentment un projecte polític, idees, inquietuds. Un cop per setmana vaig a fer la compra de casa. I a més m'agrada veure els productes, comparar, m'agrada veure els preus, les marques, fer la compra, no? I això també em manté al dia dels preus, de l'evolució dels preus, que és una cosa que avui en dia preocupa molt a les famílies. Jo tinc el costum d'anar a comprar els dissabtes, a vegades hi vaig sol, a vegades hi vaig amb la meva senyora. Com a portaveu del meu grup parlamentari en matèria econòmica, doncs en el debat del pressupost de la Generalitat per l'any 2008, jo vaig treure aquest tema i li vaig ensenyar al conseller una llista de la compra feta per mi per expressar-li la preocupació que tenen els ciutadans per l'increment dels preus. Aquesta és la meva primera legislatura com a diputat del grup parlamentari popular, però no és la primera vegada que estic en el Parlament. Jo havia estat assegut en un altre escó ja fa temps, en la 5a i 6a legislatures, concretament, en aquella època com a portaveu d'Unió Democràtica, el partit en el que havia militat anys enrere. Vaig deixar aquella legislatura, al cap de poc temps, per circumstàncies del moment, de caràcter intern, vaig prendre la decisió de deixar la meva pertinença en aquell partit del qual en guardo un gran record, molt bon record. Jo bàsicament sempre m'he definit molt com una persona humanista, com un humanista. Des de la vessant política em sento un demòcrata cristià, però alhora quan parlem de plantejaments de caràcter econòmic i social, en aquest sentit soc molt liberal, no? I per tant penso que estic realment en el lloc on hem d'estar i en lloc des d'on jo crec que d'una manera més útil puc fer un servei a Catalunya i a les persones, òbviament, que viuen en aquest país. M'agrada molt, des de molt petit, les motos. Jo de jovenet volia ser enginyer mecànic per dedicar-me a això, no m'hi vaig dedicar, però veig que hi ha actualment ofertes que abans no hi havia, possibilitats de que la gent pugui formar-se com a futurs mecànics, com a futurs mecànics de competició, pilots. Jo vaig descobrir el desert quan tenia 23 anys i el vaig descobrir durant 2 mesos que vaig viure a Tunísia. I això em va permetre viatjar els caps de setmana cap a lo més profund del Sàhara i vaig descobrir una realitat que realment és incomparable, no es pot comparar amb cap altra realitat, que és l'experiència del silenci. No són miratges. No. Us he portat a veure una exposició de fotografia d'en Cartier-Bresson, que era un fotògraf precisament que es caracteritzava per la seva manera de veure el món, no? I per mi, com que els viatges sempre han estat la meva gran vocació, i crec que conèixer món és una manera de conèixer altres cultures, altres maneres de viure, de fer, i això amplia l'horitzó de la persona. Al llarg de la vida tots vivim una sèrie de canvis que transformen el nostre futur. A Girona, aquí es produirà una gran transformació amb l'arribada del tren d'alta velocitat. Transformació que jo voldria també portar-la a una altra instància, que és a la participació ciutadana i a la vida política. Aquest divorci que hi ha entre polítics i ciutadans, trencar-lo definitivament i caminar junts, com a dues vies d'un mateix camí que caminen en una mateixa direcció. Aquest per mi és el gran repte que cal afrontar en el futur. El blau del mar, que en definitiva és el blau del cel que s'hi reflexa. A mi sempre m'ha agradat i m'inspira molt, que és precisament el del Conde de Montecristo, d'en Dumas. Jo no dic mentides, jo vaig sempre amb la veritat per davant. El primer dia que vaig pujar a la tribuna del Parlament, ja fa anys d'això, abans de començar a parlar vaig haver de beure tota l'ampolla d'aigua perquè no em sortia, no podia començar a parlar.